Durant el segle XIX, el mercat es feia a l'aire lliure, al carrer de Cavallers. L'any 1895 es va veure la necessitat de canviar-ne la ubicació i es va construir un edifici cobert en un solar al costat de l'església. Va ser dissenyat per l'arquitecte Martí Sureda i Vila, 1866-1947, i es va inaugurar l'any 1901. En un primer moment, el mercat cobert acollia totes les parades, però donada la capacitat de l'edifici, es va acabar dedicant a la carn i l'aviram, tal com continua fins a l'actualitat. El nou mercat va ser dels primers coberts de la província de Girona. Destacava per la seva funcionalitat. S'hi va prioritzar el factor higiènic, amb una il·luminació i una ventilació de l'espai interior a través d'àmplies obertures, un sistema de doble coberta i la canalització de les aigües residuals. A la dècada dels 60 del segle passat, es va construir el Mercat del Peix al solar on es va enderrocar l'antic ajuntament. L'edifici actual es deu a una reconstrucció inaugurada l'any 1987.